Hola, què tal? Com estàs? Encantada, molt bé. Primer de tot, felicitats, perquè sou un dels clubs que teniu més equips i més llicències de tot Catalunya. Correcte. Per tant, jo suposo que això és un orgull, però a la vegada també és una responsabilitat, no? Bastant, sí, correcte, sí. Molta feinada, és tot una mica un global, no? O sigui, et dona molta alegria perquè som un referent a Catalunya, tant com a quantitat i qualitat de jugadors, però també comporta molta feina darrere, que no es veu. Clar. Però bueno, bé. I tot i créixer, el que intenteu també és no perdre l'essència de club. De fet, tu n'ets un bon Sí, exemple, perquè... bueno, sí, la junta directiva, tots som membres i som part implicada com a jugador que tinc. El meu fill és jugador i llavors, clar, soc mare i soc membre de la junta directiva. Hem de saber separar una mica quan estem a la junta directiva, però bueno, per ara ho porto bastant bé, junta directiva una cosa i com a mare una altra, però bé, molt bé, contenta, estic molt contenta de tots els èxits que han anat fent durant aquests anys que hem anat creixent. Bueno, de fet, clar, veu, el club es va fundar ara fa 33 anys, amb un equip sènior, sí, i clar, ara sou 47 equips. Correcte. Quin és l'èxit? Quina és la tecla que heu tocat? Què és el que feu bé? Pues l'èxit és part implicada de famílies, cos tècnic, és que és tothom que hi participa, jugadors, jugadores, entrenadors, entrenadores, tothom que hi participa, tothom que li posi ganes, il·lusió, esforç, tot això fa que a poc hagi anat creixent el club. Clar, i tu, que com deies ets una mare que el teu fill juga aquí, com arribes a la Junta? És que és la tresorera, no? Allò que, no sé si t'han enredat o t'has autoenredat? No, m'han enredat molt bé. Va ser l'any que el club va fer els 25 anys, que va ser la temporada 14-15, i el director esportiu va voler implicar en una comissió que es va fer pels 25 anys el meu home. I el meu home va dir, no, això ho fa millor la meva dona, digue-li amb ella. I a partir d'aquí, a partir de la comissió dels 25 anys, ja vaig entrar com a membre de la Junta. I ala, la tresorera, m'ha tocat. Però portes uns anys, ara anava a dir, llavors... Porto 8 anys. Clar, llavors això és que ja al final t'agrada i suposo també el fet de sentir útil, no d'ajudar. Això és el més important. O sigui, ja no és que m'agradi, sinó la voluntat que li posem tots els que estem aquí en l'esforç que els jugadors i les jugadores tinguin tot el millor i que tothom estigui content i satisfet i bueno, són la il·lusió que li poses i veure sobretot la cara dels jugadors, de tot el que fan, de tot el que aconsegueixen, de l'alegria que transmeteixen, o sigui, tot. I de veure dels més petits que hem vist per aquí, alguns molt petits, fins als més grans, i fins i tot aquest any allò de dir, no, a més heu creat aquest equip inclusiu, que crec que també és una medalla que us mereixem. Aquest equip inclusiu ve perquè són estudiants de l'Institut d'aquí d'Olesa, que fan el tema de manteniment i conserge als pavellons, i arrel d'aquí suposo que ells, al vindre aquí a fer aquest manteniment i veure el pavelló, ostres, podríem jugar a futbol sala, podríem jugar a veure què diu, i a partir d'aquí ens vam encoratjar a fer-ho i estem molt contents. Un èxit més a sumar. Molt bé, doncs moltes felicitats per tots els èxits i amb ganes de descobrir una miqueta més d'aquest club. Molt bé, moltes gràcies.